ha fet falta que vinguera un nou regidor de cultura que en comptes de dedicar-se a organitzar activitats culturals s'ha dedicat a intentar impedir que la gent puga llegir amb normalitat en la llengua que l'Estatut d'Autonomia reconeix com a oficial al costat del castellà. I per tant, davant d'aquest fet, des de la Plataforma per la Llengua i de tota una sèrie d'entitats que s'han adherit, hem de fer constar la nostra protesta i la nostra exigència a l'Ajuntament de Borriana de tornar a la situació anterior. Només demanem això, només demanem que quan la gent entra a la biblioteca municipal, en la mateixa normalitat que ho feia com fins ara, pugui agafar el Camacuc, pugui llegir el Temps, pugui agafar el Sapiens, pugui agafar la revista que vulgui i que aquelles persones que no vulguin llegir-les, ningú els obligui ni abans ni ara ni mai a llegir-les. Creiem que això és un plantejament cultural i creiem que això és una autèntica democràcia. Això és el que reivindiquem per tant així. Podem tenir, però en qualsevol cas seria molt lamentable i esperem que no, perquè, en fi, malament aniria tota la cultura a nivell de País Valencià. És a dir, ahir hem de diferenciar dues coses. Està clar que una formació política pot tindre uns plantejaments de què vol fer i què no vol fer, i que si vol portar, si vol carregar les tintes en portar teatre còmic o vol carregar les tintes en si vol fer un concurs de novel·la. Val. Això és les diferents opcions culturals que tenen les diferents opcions polítiques i ho trobem legítim. El que malament s'estrenen quan no fan alguna cosa, sinó quan prohibeixen fer alguna cosa. És a dir, no han dit, ara anem a subscriure'ns, em permeteu, si voleu, la broma fàcil, anem a subscriure'ns a una revista de corregudes de bous. Bé, podríem entendre-ho. Pareix ser que és una cosa que, per exemple, al nou conseller de Cultura li agradaria. No, no han dit anem a portar revistes de bous, han dit anem a impedir que arriben revistes que fins ara arribaven. És un molt mal començament. Si pot donar-se més, home, desitgem que no. El que en qualsevol cas volem deixar clar és que cada vegada que passe, cada vegada que n'hi hagi un atac a la cultura, nosaltres estarem per a respondre. Jo crec que este regidor de cultura, entre cometes, el que hauria de fer l'alcalde de Borriana és cessar-lo immediatament. Crec que no podem tornar a temps en els que un regidor impedisca a un ciutadà poder tindre accés a la revista que vulga lliure i que vulga llegir de manera absolutament lliure. I això, crec que estem veient així el nostre país coses que pensàvem que ja havien passat. Per tant, ha tornat novament la censura, ha tornat novament la falta de llibertat. I contra això, la resposta d'un pobre lliure que demana això, poder tindre la llibertat de llegir allò que vulgui. Farà una setmana vam denunciar que el procés de que les revistes no estiguin en la biblioteca anava a iniciar-se. I aquest procés és a la pregunta d'abans que s'ha fet. I aquest procés és que les subscripcions que n'hi ha estan pagades fins al 2024. I el que se pretén és que les revistes que arriben a l'Ajuntament no vinguin ni a la biblioteca ni als centres educatius de la localitat. I això és el que nosaltres estem denunciant. I el que nosaltres anem a preguntar és com i de quina manera se pot fer que unes revistes pagades amb diners públics se poden prohibir a ciutadans i ciutadanes de Borriana que se puguin llegir. I això és la pregunta que anem a fer directament a l'alcalde d'esta ciutat, que és també el responsable del que està passant avui així. I pensem que és importantíssim que les revistes que no tenien ningú mal, i vull recordar que aquestes revistes no les va subscriure Compromís quan era jo era regidor de Cultura, sinó que les va subscriure el Partit Popular quan estava en l'Ajuntament de Borriana. Això vol dir que ni Compromís ha vingut a inventar-se res, ni Compromís ha subscrit revistes que no havien subscrites abans. I això és encara pitjor. Per això li demanem a l'alcalde del PP que agarra el seu regidor de Cultura de Vox i li diga que les revistes se mantenen en la biblioteca i que a partir d'ara la gent és lliure d'elegir el que llegeix i ningú pot elegir el que llegim.